L'amor és estar un capvespre davant una càmera, rodejat de les persones que t'han volgut acompanyar, que t'estimen i a qui estimes, i no tenir cap por. Per això l'amor és quan dues persones s'estimen, o quan un moment una persona s'estima a una altra persona. El amor és plenitud, és família, és el motor de la vida, l'amor. Sense amor no se pot viure. Per això l'amor és una cosa que és molt mala de definir, que es fa i ja està, i que segurament ho saps sense saber molt bé què és. Que difícil. L'amor és quan vols a qualcú i... Jo crec que sense amor no és impossible viure. L'amor és respecte, és confiança, és compartir. Pues un sentimiento que se puede intercambiar entre personas. I l'amor és la paciència, l'alegria de tenir una abraçada, un somriure. Crec que sense amor no es pot ser feliç. És el motor que ens mou a tots. És un espai en què dues persones comparteixen algunes coses on s'hi troben còmodes. Una connexió especial que sents cap a determinades persones. Home, és difícil de dir que sí sé, és que és de les coses bones de la vida. Que són dues persones que s'estimen molt i ja està. I tant, no només es poden estimar, sinó que ens estimam i que, a més, sempre ha estat així. Sí, sense cap dubte, i estic segura que al llarg de tota la història sempre hi ha hagut dues dones o dos homes que s'han estimat. Sí, evidentment, existeix amor entre homes, entre dones, entre tot tipus de persones per igual. Ben igual, exactament ben igual. Òbviament, no hi ha dubte. Crec que el món aniria millor si tothom ens estiméssim, per tant, endavant. No entenc de sexes, ni d'edats, ni de religions, vull dir, el sentiment és com una energia, per dir-ho de qualque manera, un enteniment entre dues persones. I aquest amor pot ser bé per una persona del mateix sexe o no, naturalment. Sí, l'amor és lliure. Si no, què hi feim aquí? Tant dos homes com dues dones, com jo mateixa, que visc amb una dona des de fa 37 anys. Són gent que se vol, en la qual sempre podràs comptar i que s'estima i que s'ajuda entre ells. La família és com una tribu. La meva família és una mà amb 5 dits. Som tots iguals, mos necessitam tots, mos estimam. Es el mayor logro que yo he conseguido en mi vida. No tengo palabras, es lo más grande. La família és una unió poderosa. La família és aprendre i créixer junts, és cuidar-se i estimar-se molt.